incorporat 2 agents cívics per reforçar la prevenció i la convivència a espais públics. Gestionat pels serveis de mediació i convivència, col·laboren amb la policia local, medi ambient, serveis urbans, protecció animal i la resta dels departaments de l'Ajuntament, amb l'objectiu de sensibilitzar, informar i fomentar el civisme al municipi. Avui hem anat a fer una visita amb els agents cívics i hem estat veient alguns comerços. Explica'ns una mica més, perquè això segur que va una mica més enllà. Explica'ns realment què fan, quina és la feina real dels agents cívics. Bé, aquest és un projecte que fa uns mesos que ha començat, que ja fa molt de temps que li estàvem donant voltes al tema aquest, i és, evidentment, és un tema també, ells també ajuden a una prevenció que hi hagi mala relació entre veïns i veïnes, o sigui, a la convivència, no? Ells ajudaran a que hi hagi una bona convivència a Cunit. Explica'ns una mica quina és la teva tasca. Promovent el civisme, la convivència al municipi. Al fin i al cap és aconseguir que el municipi sigui un lloc millor per a tothom. Què fan? Evidentment, donar informació, però també rebre per part dels veïns diferents propostes, suggeriments o queixes, perquè hi ha moltes vegades que també són queixes, no? Ells prenen nota, després fan el seu informe de la setmana, de lo que s'han trobat, de lo que els hi han dit, i evidentment, llavors, a partir d'aquell moment, és quan es reuneix el que li diem la taula de convivència i s'actua. Depèn del sector o depèn del tema, es criden uns tècnics o uns altres. Vosaltres us heu adherit també a aquesta campanya. Per vosaltres això què significa? Doncs per nosaltres ens facilita molt les coses, no? Perquè és molt més directe, que jo pugui enviar un email, que pugui parlar amb algú, que sàpiga on anar. Llavors ens facilita molt les coses, el tema del reciclatge, el tema en aquest cas de la delinqüència o coses que puguin passar aquí en el poble de Cunit. Està molt bé, està molt bé. Evidentment, ells el que fan són campanyes. Aquestes campanyes van adreçades, tot va adreçat a convivència. Van començar amb el tema dels residus, que era un tema preocupant. Doncs molt bé, ells després de donar informació amb el tema residus, després és quan ara la policia ha començat a multar. O sigui, però no pot dir la població que no se'ls ha informat prèviament. Després es va fer una campanya especialment a l'institut, amb els joves, amb el tema del patinet. O sigui, explicar-los i donar-los un flyer amb la informació de com es tenia que circular amb els patinets per la seva pròpia seguretat. Doncs bé, després ara és quan la policia ha fet actuacions respecte als patinets. O sigui, ja és allò que dius, o sigui, jo ja t'he informat, tu ja saps, i per tant, se t'ha dit, no ho fas, evidentment hi ha un toc d'atenció. O sigui, no és multa simplement perquè aquí anem amb un afany recaudatori i no, és simplement que també hem de donar valor a el que fan els agents cívics, no? Donar-los que ells tenen una responsabilitat, però que també ha de ser conjunta, o sigui, també s'ha de tornar per part de la ciutadania. Per tant, ells els hi trasladen un problema i ells intenten, o sigui, el transmeten a la resta per dir, com solucionem en aquest punt què ha passat. Després ens trobem, ara en aquests moments estan fent la campanya dels comerços, a la que li diem comerços cívics. S'hi han adherit en aquests moments 135 comerços que diuen que són cívics. Doncs si s'han dit que sí, llavors ens posem una enganxina i aquests comerços en aquests moments col·laboraran amb els agents cívics. Els agents cívics, amb els mesos que porten, 3 mesos que porten, la veritat que s'han donat a conèixer molt, la gent està contenta perquè veiem el fet aquest, no? I la veritat que fins ara estem molt contents de com ha funcionat, i et dic, i la nostra idea és inclús ampliar aquests agents cívics, ampliar-los una mica.